crec que el turisme t'obre moltes portes perquè el sector turístic és molt ampli i tothom vol anar de vacances. Per tant, sempre hi ha algun lloc on encaixis bé. Tens molts sectors, tens moltes sortides. Per això el turisme crec que és una carrera que realment quan surts, quan acabes, pots trobar feina del que vols. English is a very important language. We will have a lot of opportunities in the rest of our life. I think it's a very, very good opportunity to explore the further of my career and study better about my subject, tourism. La universitat dona moltes pràctiques i t'obliga a fer moltes pràctiques i això està molt bé perquè després tu surts amb una experiència ja basada en coses reals. Vius el dia a dia i doncs per l'hora de dirigir sabràs com fer-ho perquè ja ho has fet. Jo des de sempre he volgut saber anglès o francès, m'agraden molt aquestes llengües i vaig trobar que aquí ofereixen tant l'anglès com el francès, alemany també he pogut fer ara aquest últim any i xinès. A més els profes són natius, un punt important si vols aprendre bé l'idioma i tenen pràctiques als països on es parla aquest idioma. Gràcies a l'oportunitat que em va oferir l'escola en poder fer unes pràctiques internacionals a Bèlgica, vaig poder aprendre tant personalment com professionalment i a més vaig poder conèixer persones i són com portes obertes que tinc al món professional. En el workshop que organiza la escuela, que es un evento en el que vienen muchas empresas del sector, vienen cadenas hoteleras, entonces es una oportunidad muy buena para presentarte como candidato y conseguir prácticas o mi caso, que yo conseguí trabajo. El campus creo que está situado en un entorno perfecto porque nos ofrece espacios verdes, zonas deportivas, campos de fútbol, bares, tiene un buen autobús que te puedes comunicar por toda la universidad, tiene bibliotecas abiertas las 24 horas que te facilitan poder estudiar cuando quieras y en cambio una universidad de una gran ciudad no te permitiría estas facilidades.